es tracta de la resta humana més antiga que conserva el museu. Deu ser força complicat el procés que feu servir els arqueòlegs per datar les peces. Tens tota la raó. Arribar a datar les restes arqueològiques és un procés complex i fusiona coneixements històrics i científics. Ens trobem davant de la mandíbula de la cova del gegant de Sitges, una de les peces més representatives del Paleolític Mitjà a Catalunya. És única, com indica el seu nom, prové d'una cova situada avui dia a les costes del Garraf. Tot i que ara la cova estigui tocant al mar, en aquell moment la costa es trobava 3 o 4 quilòmetres més lluny. Normalment les datacions les fem amb el mètode del carboni 14, que permet conèixer l'edat de les peces a partir de la quantitat de carboni 14 trobat a les restes orgàniques. Atesa l'antiguitat de la mandíbula, no es va datar amb aquest mètode, sinó amb el de l'urani tori, emprat per a dates superiors als 50.000 anys. Així sabem que la mandíbula va pertànyer a un individu que va viure fa 53.200 anys. No en sabem el sexe, però sí que es tracta d'un adult, ja que té un queixal del seny. Com si es tractés d'una prova policial, penseu, per exemple, en la feina dels forenses, els arqueòlegs deduïm tota la informació possible dels materials. La troballa va permetre seqüenciar per primera vegada part de l'ADN d'un neandertal. Realment, a partir d'una prova d'ADN, ho podem saber tot, o quasi tot.